10 curiositats que no sabies del major influencer en català del segle XX, Joan Fuster. 1. Joan Fuster ja tuitejava molt abans que Twitter existira. Els seus tuits de només de 280 caràcters s'anomenaven aforismes. Eren frases curtes, concises i que et convidaven a reflexionar. Vamos, lo que ves sent un tuit. Així tenim un exemple. O ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. 2. Ell va inventar la definició de hipster. Sempre portava unes ulleres de pasta i un bigot que li donava molt de rotllo. La seva personalitat era fumar, beure i llegir. Vamos, un intensito molt modern. Emigrar a la gran ciutat, Madrid o Barcelona, era molt habitual entre els escriptors i artistes de la seva època. Però ell, tan fidel a les seues arrels, va decidir viure en sa casa de Sueca tota la vida. Sí que si això no és ser poble, jo no sé què ho és, vaig a dir-te. 4. Li flipava el terme Països Catalans i això va fer que per una banda fora molt estimat, però per l'altra molt odiat i demonitzat per tot arreu del País Valencià. Afirmava que si volíem salvar la nostra llengua, això només seria possible amb els Països Catalans. 5. Va ser víctima de 2 atacs terroristes a la porta de sa casa per culpa de les seues idees. Era el major símbol del catalanisme al País Valencià, t'ho imagina't. 6. El seu objectiu era modernitzar i normalitzar la nostra llengua i la nostra cultura, deixant de relacionar-la únicament i exclusivament amb el camp, els valors tradicionals i la ruralitat. 7. Molts consideren que el Fuster activista i polític va eclipsar i afectar negativament al Fuster escriptor. 8. Els seus textos escrivia en diferents varietats dialectals. Anava per temporades. De lògica, ell escrivia en el seu català de Sueca. Però més tard va acceptar escriure en la varietat de les editorials que publicaven els seus textos. 9. Va tardar un mes i mig en escriure la seva obra més coneguda. L'obra que marcaria un abans i un després en la consciència nacional de tot el País Valencià. Nosaltres, els valencians. I 10. Enguany es complixen 100 anys del naixement de Joan Fuster. Per això, 2022 ha estat declarat l'any Fuster. Cabretes, reivindiquem les figures claus que han ajudat a la unitat d'una societat i cultura valenciana.